En surt el diumenge a la tarda al carrer Sèquia de Manresa quan es va declarar un incendi que va afectar les instal·lacions d'una associació canàbica als baixos del número 37 del mateix carrer. 6 dotacions dels bombers, 3 dels Mossos d'Esquadra i una de policia local es van activar per la fumera que sortia per la porta del local i que va fer alertar els veïns. En el moment del foc, el local estava tancat i no hi havia ningú al seu interior, pel que afortunadament ningú no va prendre mal. L'incendi va obligar a tallar el trànsit de vehicles i persones al primer tram del carrer Sèquia mentre van durar les tasques d'extinció i control.